que Òscar Quintana, germà de l'Ester Quintana, afectada per una ferida de projectil produïda el 14 de novembre, el dia de la vaga general, a les 8 del vespre, 8 i mitja del vespre, just en aquesta mateixa zona. En allà no va haver-hi cap actuació ni cap càrrega policial, ni cap llançament, ni de salves, ni de cap tipus de projectil. A dia d'avui, quasi 6 dies després dels fets, cap autoritat s'ha posat en contacte amb la família ni per donar-nos explicacions del que va succeir, ni per manifestar el seu interès per la situació personal i sanitària o de salut de l'Ester. Llavors, l'entorn familiar està molt afectat, ella està molt afectada. Encara no ens creiem el que ha passat. Mai se sap que et pot passar una cosa així fins que passa. Els amics, tot el nostre entorn està molt afectat, ens ho estan demostrant amb molt de suport. Llavors, el tema el tenim en mans d'advocats. Ells estan valorant les accions que hem d'emprendre per exigir les responsabilitats que facin falta. Allà no va haver-hi cap actuació ni cap càrrega policial, ni cap llançament ni de salves, ni de cap tipus de projectil. De cara a la situació de l'Ester ara mateix, ella es troba en un estat que lamentablement ha perdut la visió de l'ull esquerre. Hi ha altres lesions col·laterals afectades del mateix impacte, no només la vista, la visió, sinó altres aspectes a el que seria la cara. El que voldria és demanar la col·laboració ciutadana a totes les persones que vam estar en aquella tarda, aquell vespre, el dia de la manifestació, en aquesta zona o zones colindants, en la qual es van produir detonacions, llançament de projectils, pilotes, qualsevol acció de la policia, dels Mossos d'Esquadra, que pogués, a un testimoni o que hi hagin imatges que ens serveixin per poder demostrar el que va passar. En allà no va haver-hi cap actuació ni cap càrrega policial, ni cap llançament ni de salves, ni de cap tipus de projectil. Nosaltres, com a amics, hem creat una plataforma que, basant-se en l'aspecte cultural i artístic, hem decidit que no pararem fins que es prohibeixin aquests tipus de projectils. Tots sabeu com va ser l'agressió. Va tenir lloc aquí, en aquesta cantonada. Des del moment en què ens vam assabentar, la nostra reacció va ser d'indignació absoluta, perquè sabem precisament d'aquest tarannà vivencial i cultural de l'Ester. Per canalitzar tota l'angoixa creada arran d'aquesta agressió, convidem a la ciutadania a participar activament a la campanya Ojo con tu Ojo, perquè som conscients que estem aquí per l'Ester, però també estem aquí pels nostres fills, pels nostres amics i pels nostres pares, perquè a qualsevol li podia haver passat. Aquesta campanya pretén visibilitzar la voluntat d'un poble, que és una voluntat constatable i que passa per la prohibició d'aquest tipus de projectils. En allà no va haver-hi cap actuació ni cap càrrega policial, ni cap llançament ni de salves, ni de cap tipus de projectil. Hem convocat per demà de 6 a 8 de la tarda, davant de la Conselleria d'Interior, una concentració pacífica, Ojo con tu Ojo, Stop Bales de Goma, i dijous ens afegirem a la manifestació que hi ha convocada a les 7 de la tarda aquí a Plaça Catalunya. De nou, moltes gràcies per la vostra assistència. Ànims, Ester!